Hola, sóc la Mar i et dono les gràcies per ser aquí una altra vegada. Abans de res, i com sempre, volia recordar-te que pel fet d'estar escoltant aquest vídeo, ja t'estàs comprometent amb tu mateixa i connectant amb la versió de tu que s'estima infinitament i que confia en si mateixa per sobre de tot. Recorda que pots tancar els ulls i repetir aquestes afirmacions en veu alta o escoltar-les mentre fas altres coses. Començarem connectant amb el cos i la respiració, així que, sigui com sigui que escoltis aquestes afirmacions, primer fes 3 respiracions profundes. Inhala, aguanta l'aire, exhala. Un altre cop. Inhala, aguanta l'aire un moment i exhala. Inhala i exhala. Comencem. Soc una persona que actua fins i tot quan no en té ganes. Soc una persona que actua fins i tot quan no en té ganes. Prioritzo el progrés per sobre de la perfecció. Prioritzo el progrés per sobre de la perfecció. Fer el primer pas és fàcil i sóc capaç de fer-ho. Fer el primer pas és fàcil i sóc capaç de fer-ho. Puc avançar encara que em senti incòmode. Puc avançar encara que em senti incòmode. No necessito sentir-me supermotivada per començar. No necessito sentir-me supermotivada per començar. La incomoditat és part del procés, no és un obstacle. La incomoditat és part del procés, no és un obstacle. Em concentro en quin és el següent pas, no en tot el camí. Em concentro en quin és el següent pas, no en tot el camí. Cada petita acció suma i m'apropa al meu objectiu. Cada petita acció suma i m'apropa al meu objectiu. Fer-ho imperfecte és millor que no fer-ho. Fer-ho imperfecte és millor que no fer-ho. No em fa por fer el primer pas. No em fa por fer el primer pas. Aprenc fent, no esperant. Aprenc fent, no esperant. Començar a actuar és fàcil per mi. Començar a actuar és fàcil per mi. Equivocar-me és una forma d'avançar. Equivocar-me és una forma d'avançar. Sé el que vull i decideixo actuar ara. Sé el que vull i decideixo actuar ara. Tinc el control del meu temps i les meves accions. Tinc el control del meu temps i les meves accions.
Escullo les accions que m'apropen als meus objectius. Escullo les accions que m'apropen als meus objectius. Em sento bé cada vegada que faig un pas. Em sento bé cada vegada que faig un pas. Quan avanço, encara que només sigui una mica, em sento plena d'energia i vitalitat. Quan avanço, encara que sigui només una mica, em sento plena d'energia i vitalitat. Actuar em dóna claredat i confiança. Actuar em dóna claredat i confiança. Celebrar petits avenços em dóna energia. Celebrar petits avenços em dóna energia. Soc constant i avanço amb calma. Soc constant i avanço amb calma. No cal fer-ho corrents. No hi ha pressa. No cal fer-ho corrents. No hi ha pressa. Actuo des de la seguretat, no des de la por. Actuo des de la seguretat, no des de la por. Actuo des de la pau, no des de l'angoixa. Actuo des de la pau, no des de l'angoixa. Encara que tingui por, això no em frena. Encara que tingui por, això no em frena. No necessito sentir-me preparada per començar. No necessito sentir-me preparada per començar. Creo el moment perfecte, no espero que arribi. Creo el moment perfecte, no espero que arribi. Les meves accions reflecteixen els meus objectius. Les meves accions reflecteixen els meus objectius. Soc una persona decidida. Actuo. Soc una persona decidida. Actuo. Segueixo el pla, independentment del meu estat d'ànim. Segueixo el pla, independentment del meu estat d'ànim. Sense pensar-ho més, començo. Sense pensar-ho més, començo. Soc el tipus de persona que actua. No ho deixo per més tard. Soc el tipus de persona que actua. No ho deixo per més tard. Acabarem com hem començat, així que, sigui el que sigui que estiguis fent, atura't un moment i fem juntes 2 respiracions. Inhala, aguanta. Exhala. Inhala, aguanta un moment. I exhala. Gràcies. I recorda, ets una persona decidida i que actua per aconseguir els seus objectius. I ets una persona meravellosa.
tal com ets. Fins la propera.